L'entrevista amb Mònica Hernández. Molt bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts de nou una jornada més i durant una hora a l'entrevista de la xarxa. Ja ho sabeu que us acompanyarem a ràdios i televisions locals. També ens podeu seguir a la xarxa.cat. Avui tancarem setmana conversant amb l'Ignasi Sabater, és alcalde de Verges per la CUP. Molt bon dia, alcalde. Bon dia. Com està? Molt bé. Molt bé? Bé, bé. Ens ha costat, que vingués. Sí. No sé si és la distància o què, però Déu-n'hi-do. No, encantat de ser aquí. Ja està de vacances, vostè? Estic de vacances de la meva feina, que és de professor d'institut de secundària, però a l'Ajuntament mai fas vacances. Estàs 24 hores al dia allà treballant pels veïns. I això fa que s'ho repensi de cara al 2019 o no? La veritat és que com que jo també he tingut aquests problemes amb fiscalia i judicis i així, vam dir deixar passar el mes de juliol per començar-ne a parlar tot el grup, per tant, el mes d'agost ens hi posarem. Però vostè té predisposició o no? Li agradaria repetir o no? M'agradaria primer parlar-ne amb el grup i veure quina és la predisposició del grup, perquè el que no faré jo és tornar-me a posar al capdavant i fer jo un grup o jo generar aquesta il·lusió, sinó la il·lusió ha de portar a que el projecte continuï. La il·lusió la té, Ignasi Sabater? Ja és l'última vegada que ho intento, Jo la il·lusió la tinc perquè és molt gratificant treballar per un poble de 1.150 habitants i de la manera que ho hem fet i apropant-nos molt als veïns, culminant projectes que teníem en ment. Nosaltres, quan ens vam presentar a les eleccions municipals, ho vam fer amb 3 punts molt importants, que era, d'una banda, una idea de progrés social, l'altra de participació, unitat dels regidors de l'Ajuntament, que portàvem uns anys que hi havia com moltes discrepàncies i divergències, i per altra banda treballar per la independència del país des del municipalisme. També ho vam fer en dos vessants, no? Per una part fèiem els compromisos i per altra els reptes. Els compromisos els hem intentat complir gairebé tots, estem acabant aquest últim any per acabar-los de treballar i acabar de complir amb el que ens vam comprometre, i pel que fa als reptes eren tots aquells punts que no depenien només de nosaltres, que hi havia la Generalitat, que estem parlant del dispensari mèdic nou, que ho hem treballat i sembla que aquest setembre ja s'ha licitat, per tant aquest setembre ja començarà a veure la llum, i per altra banda hi ha la construcció del nou Institut Escola, que tampoc depèn de nosaltres i prou, però que estem treballant perquè ben aviat es pugui veure la llum. Aquí no té data, entenc, Aquí no tinc data, no tenim data, perquè a més sí que és veritat que és una escola i un institut, un institut-escola que prové d'11 pobles, diguéssim. És a Verges, però som 11 pobles, que és el que s'anomena una mica l'Empordanet, i sí que és veritat que ara la situació és totalment insostenible. Estem parlant d'una escola que era una sola línia i ara ja és de 2 línies. L'institut de primer quart d'ESO està a uns barracons que està a 750 metres de l'escola. L'escola fa 50 anys que està construïda, té les seves mancances, té unes despeses econòmiques molt importants. L'Ajuntament hi deixem molts i molts de diners i ha arribat un moment que la situació és insostenible. Amb tot això, s'ha creat una comissió de pares i mares de tots aquests 11 pobles que han agafat, diguéssim, la iniciativa i han començat a reivindicar la construcció del nou institut, i com a responsables municipals, els alcaldes i alcaldesses els hem recolzat i estem amb aquest grup que hem fet diferents actes de reivindicació, hem intentat fer moltes reunions amb el Departament d'Ensenyament, ara hi ha hagut reestructuració, estem pendents d'una altra reunió, no hi ha data, però continuarem treballant fins que pugui veure la llum ben aviat. Molt bé, deia vostè abans que havia tingut problemes amb la justícia. De fet, a mitjans del mes passat, vostè va declarar als jutjats de la Bisbal d'Empordà. La Fiscalia va interposar una denúncia per un suposat delicte d'odi. Recordo aquella acció de rodes punxades que vostè s'hi hauria insinuat o no, que havia estat la Guàrdia Civil. En fi, el seu advocat, en Benet Salellas, va demanar que s'arxivés la causa. M'agradaria saber com està aquesta qüestió, si tenen alguna notícia, alguna novetat. La situació és que jo vaig anar a declarar als jutjats de la Bisbal. Vaig estar durant una hora contestant les preguntes del fiscal, preguntes en moltes ocasions ratllant la humiliació de buscar, intentant
que ell me volia portar cap a un camí que jo no estava gens d'acord. Preguntes tipus dia Espanya, coses així? Exacte. Preguntes d'aquest tipus, de vostè odia Espanya, vostè odia la Guàrdia Civil, intentant buscar coses que no portaven enlloc, i al final li vaig dir que jo ni odiava Espanya, tinc molts amics que viuen arreu d'Espanya, ni odio la Guàrdia Civil, el que sí que odio és qualsevol tipus de violència. I sí que hi va haver un moment que jo també em vaig voler defensar i vaig dir és que vostè m'està interposant a mi una querella per delicte d'odi, com hem d'interpretar nosaltres els crits de por ellos, la màniga ampla que es va deixar, que es va donar aquell mes de setembre i octubre, i ell doncs, sempre deia no ens en anem del tema, continuem en aquest tema. A partir d'aquí jo vaig contestar totes i cadascuna de les preguntes, vaig aportar proves del dia 1 d'octubre, de fotos, i a partir d'aquí estem esperant la resposta d'aquesta arxivació que hem demanat. No ens han dit res. És positiu que el Tribunal de Justícia la setmana passada va arxivar un cas d'en Ferran Civit, diputat del Parlament, que va dir que els delictes d'odi no es poden en cap cas assignar a la Guàrdia Civil perquè els delictes d'odi estan pensats per les minories, per temes de racisme, temes de violència de gènere, etc. I a partir d'aquí intentar portar-ho al màxim de bé possible. Jo estic molt tranquil perquè en cap moment vaig voler incitar l'odi a ningú, sinó que vaig voler fer de responsable, de portaveu de la indignació de molts i molts veïns. I el dia 4 d'octubre, quan ens passa aquesta desgràcia, doncs el que vam fer nosaltres és, com a Ajuntament, primer de tot donar la cara i fer de portaveus, i per altra banda, a la nit vam reunir a tot el poble per tranquil·litzar els ànims i per dir que tranquils, que la situació s'arreglaria. Les onades de solidaritat van ser espectaculars, que és la cara maca de la repressió, de diferents trucades d'arreu del territori, aportacions econòmiques, si necessiteu ajuda, doncs compteu amb nosaltres, tot això fantàstic. I a partir d'aquí, doncs, una cosa més d'aquest estat, que jo dic antidemocràtic, demofòbic, autoritari, que ha anat en contra dels alcaldes, regidors, polítics, agents de la societat civil, i que no paren de judicialitzar la política. Ha dit vostè que havia rebut trucades de suport, també n'ha rebut alguna d'anònima que li deia allò de primer són les rodes del cotxe, després la panxa. Sí, la veritat és que això també va sortir en el dia de la declaració, perquè per una banda hi va haver això, una trucada que jo la vaig denunciar immediatament, ens van fer la trucada a una treballadora de l'Ajuntament i a mi, la vam anar a denunciar immediatament, no s'ha tret l'aigua clara d'on provenia ni res, i per altra banda també hi va haver un dia, sortint de la feina, un seguiment per part d'un cotxe de la Guàrdia Civil fins al meu poble. Són 35 minuts de trajecte, que dubto molt que fos casualitat perquè jo expressament vaig voler agafar carreteres secundàries i em van fer un seguiment fins al poble de Verges. A partir d'aquí jo això també ho vaig voler mostrar en el fiscal el dia que em va fer preguntes i, bueno, una més. Vull dir, estem aquí esperant resposta i veure com acaba tot plegat. Ha dit vostè que estava tranquil, però l'està afectant aquesta situació? Bueno, no és agradable. Emocionalment, perquè el veig una mica, no sé si neguitós, no sabria com definir-lo. Perquè bàsicament quan tu presentes per l'alcaldia d'un poble i ho fas conscient de moments excepcionals que estem visquent, ho fas però en cap cas et planteges arribar a un punt de judicialització tan extrem. Home, no és agradable passar una situació així, però l'intentes passar de la màxima tranquil·litat possible i llavors, clar, també és veritat que s'hi barregen altres sentiments, de veure gent que coneixes, com la Dolors Bassa, que ha patit el que ha patit, veure... Que està patint encara. Que està patint encara, evidentment, la seva família, que la conec molt, i és veritat que d'alguna manera el que em feia més por a mi, i jo sempre ho estic dient a tot arreu on m'ho pregunten, és que no podem normalitzar una cosa tan bèstia com, evidentment, la presó i l'exili, però també aquests delictes que s'han en Peça Rodona, en Ferran Civit i així,
jo m'he trobat a gent de, tranquil, això quedarà en res, mira el pallasso com ha acabat, i d'alguna manera estem normalitzant una cosa que no és gens normal, que t'estan imposant o t'estan posant una querella de delicte d'odi, que al final la pena són 5 anys de presó, que si no tens, evidentment, antecedents, doncs queden rebaixats, però jo sóc professor, m'hi jugo, per exemple, si m'inhabiliten de la funció pública, doncs m'hi jugo la feina, i evidentment això et fa estar neguitós. Que llavors acaba arxivat, que llavors no acaba amb res, doncs millor, i seguirem treballant, però evidentment no és agradable passar per una situació així, però intento passar-ho de la millor manera possible i sentint l'escalf de molta i molta gent. El poble de Verges va voler fer un acte reivindicatiu el dissabte abans d'anar a fer la declaració jo, que va ser un acte molt bonic de tallar les carreteres i fer com un monument amb les rodes punxades. Va ser també un acte per reivindicar i va haver la parella d'Antoni Comín i la germana de la Dolors Bassa van voler ser-hi presents i va ser un acte de reivindicar una mica els drets civils i de tota aquesta bogeria que està passant ara, doncs reivindicar-la, intentar fer veure a tothom que no normalitzem tanta repressió, no normalitzem perquè si nosaltres baixem el to, doncs crec que el futur és negre, i intentar demanar a la gent, intentar conscienciar la gent que la mobilització ha de continuar, que els carrers han de continuar amb aquesta mobilització permanent. Ara parlava vostè de futur i com a futur immediat tenim el dilluns 9 de juliol aquesta reunió entre el president Pedro Sánchez i el president Torra. No sé quines expectatives hi té vostè en aquesta trobada. Perquè ahir el senyor Torra, abans de reunir-se, ja emplaçava una segona reunió al setembre al president espanyol. De fet, aquí, per doble banda, d'una banda es posarà de manifest que tindrem un govern amb socialistes, tindrem un govern amb el PP, amb en Rajoy i amb en Sánchez. El problema no és el govern que tinguem, el problema és l'estat espanyol. Un estat espanyol que ha demostrat ser un estat autoritari, un estat antidemocràtic, que no li ha fet cap por treure la violència davant de milers i milions de catalans que ens volíem expressar amb una cosa tan perillosa que és una urna. Per tant, a mi el que realment em fa por és les bones paraules i els bons gestos que pot donar en Sánchez, però quan se li plantegi el dret de l'autodeterminació ens trobarem que, altra vegada ens trobarem que amb aquest tema no voldran parlar-lo. Llavors, aquí es posa de manifest que, d'una banda, els 6 mesos que hem passat, hi ha moments que hem estat encertats i hi ha moments que ens hem equivocat. Per exemple, els moments molt importants són l'1, evidentment, i el 3 d'octubre, perquè en el 3 d'octubre, sobretot, es va demostrar que qui té el poder és la gent, i aquesta voluntat popular penso que és el que va fer més por a l'estat espanyol i a la monarquia. Per tant, penso que retornar una mica a l'esperit d'aquell 1 i 3 d'octubre és l'únic que ens queda. No podrem mai aconseguir la independència, i això s'ha demostrat mitjançant el diàleg, mitjançant un pacte entre lleis entre l'estat espanyol i el Parlament de Catalunya, sinó que penso que, com he dit abans, hem de continuar amb la mobilització popular, aquesta voluntat popular que aquell esperit del 3 d'octubre ens va demostrar que era capaç de parar el país, és on hem de retornar. I per altra banda, també em fa por, que deia d'una banda no canvia ni el govern socialista ni el govern del PP, per altra banda el que em fa por és l'estratègia entre partits des d'aquí, de casa nostra. No ha passat ni 2 mesos, potser, que tenim el president Torra i ja s'està parlant immediatament de les municipals, buscant una estratègia per a les municipals. A mi em fa por aquest intent de desmobilitzar una mica el que estava passant fins ara aquí a Catalunya. Jo sempre dic que els presos i els exiliats els atraurem i els tornarem cap a casa nostra, la gent, la mobilització contínua i permanent. No confio ni en pactes, ni en gestos, ni evidentment, ni en reunions amb Sánchez allà o aquí. Pedro Sánchez el que té és que
ell intentarà allargar el màxim possible per unes properes eleccions i intentarà fer gestos, intentarà, evidentment, dir jo m'he reunit amb Quim Torra, hem parlat de tot, però hi ha unes línies vermelles. I a partir d'aquí és on te dic jo que si volem aconseguir avançar, si volem anar cap a aquesta república, hem de tornar una mica a l'esperit del 3 d'octubre. Aquí hi havia, previ al 3 d'octubre i anys anteriors, va ser la societat civil qui va portar el president posi les urnes, i ara ens trobem en un moment que no tenim una estratègia clara, un objectiu clar des del Parlament. I és aquí on el 27 va ser, jo penso que el 10 d'octubre ens vam equivocar i el 27 va ser, altra vegada, una equivocació total. Jo hi vaig ser present a tots aquests dies al Parlament. Jo el 27, quan vaig sortir del Parlament de Catalunya, amb eufòria, perquè acabàvem de declarar la República Catalana, però em trobo immediatament personal del Departament de la Dolors Bassa plorant i preocupats. Vaig dir, aquí està passant alguna cosa, i evidentment a les 5 de la tarda els Mossos d'Esquadra acataven el 155 i ens vam adonar, la majoria que érem allà, que no estàvem preparats i que no hi havia una estratègia clara de a partir d'ara què. Tant és així que jo em vaig quedar a Barcelona, a plaça Sant Jaume expressament, perquè em van demanar que em quedés per si la consellera Bassa necessitava tornar cap a l'Empordà amb un cotxe. Es quedaven sense seguretat, es quedaven sense cotxe oficial i es quedaven allà de la mà de Déu. Vaig rebre una trucada aquell mateix dia, la recordo com si fos ara, i em van dir no marxis perquè potser has de tornar a la Dolors a Torroella. Evidentment ens vam quedar fins que ens van dir tranquils, ja s'ha solucionat, però jo aquesta sensació de dir i a partir d'ara què? No pot ser que no hi hagi res preparat, no pot ser que haguem arribat aquí i ens haguem tirat del precipici sense tenir res preparat. I això penso que és l'error que hem comès, no? I què passa ara? Doncs que hauríem d'assumir aquests errors, els que ens manen haurien d'explicar on estem, haurien d'explicar en què ens hem equivocat i quina és la línia a seguir, quina és l'estratègia actual, no? I quin objectiu tenim. Però tot això fer-ho sense tacticisme entre partits, que això és el que personalment em preocupa molt, no? De mirar ja de cares a les municipals i estar un any vista doncs ja pensant només en les municipals i tirar la pilota endavant i qui dia passa anys empeny. Doncs no sé si va veure o va seguir una mica la sessió al Parlament de Catalunya, perquè clar, vam tenir una mica de joc parlamentari, gestos, formalismes, li pot dir com vulgui, amb d'una banda Junts per Catalunya i Esquerra Republicana donant suport a aquesta moció de la CUP, que reiterava el suport a la declaració del 9-N, però també donant suport a una altra moció del PSC, que el que demanava, i dels Comuns, perdó, que el que demanava és obrir aquest diàleg, vull dir, aquesta dicotomia que no sé si confon encara més a la ciutadania. Sí, sempre estem amb el... Jo penso, la setmana passada, el cap de setmana passat, hi va haver la ponència d'Esquerra Republicana, que s'ha traduït tot amb la carta d'Oriol Junqueras, i jo penso que hi va haver una cosa molt important, és que les bases d'Esquerra Republicana van voler incloure la unilateralitat a dintre de la ponència que van fer el cap de setmana passat. I això és molt important perquè hi ha aquesta intenció d'Esquerra Republicana d'intentar crear aquest front democràtic, que em sembla molt i molt bé, i de la defensa dels drets civils i els drets socials, i per altra banda hi ha el d'eixamplar la base. Jo penso que a l'hora d'eixamplar la base tenim l'experiència del tripartit, que va ser en època de crisi, és veritat, però després de l'època del tripartit va guanyar la dreta. Llavors, jo penso que hem de tocar de peus a terra, saber on som i deixar-nos d'aquesta idea que sempre ens han dit que no som majoria, perquè si volem saber si som majoria o no, fem un referèndum que el vam fer nosaltres de l'1 d'octubre i el vam guanyar. Però se n'ha de fer un altre, ara? Jo penso que vam fer un referèndum i tothom es va poder expressar lliurement. I estàvem complint una llei que s'havia aprovat al Parlament de Catalunya, no estàvem
fent res il·legal. Hi havia d'haver una llei de referèndum aprovada al Parlament de Catalunya i tothom qui va voler es va expressar lliurement. A partir d'aquí, sempre hi ha hagut aquesta dicotomia, no?, de si sou majoria, si no sou majoria, i sempre hi ha hagut un espai, que és l'espai dels comuns, que han dit ni sí ni no. Per tant, si volem saber si som majoria, que es pronunciïn de si sí o si no. Llavors, si queden una mica amb aquest espai de no sé, no contesto, no podrem saber mai en quin moment estem a la societat catalana. Aquesta picada d'ullet d'Esquerra Republicana, socialistes i comuns ahir, i aquesta de dir d'una banda recolzo la moció de la CUP i per altra banda també doncs és una mica la intenció, l'objectiu que s'ha expressat sempre el president Roger Torrent, no?, d'intentar ampliar aquest front democràtic, intentar fer veure a l'estat espanyol l'aberració que han fet contra Catalunya, i per aquesta via jo penso que ens estem oblidant d'una cosa molt important, que és, torno una mica al que he dit abans, la mobilització popular del 3 d'octubre. Eixamplant la base estem perdent, estem buidant, per dir-ho d'alguna manera, els carrers, no? I continuo dient, la gent de la presó els atraurem nosaltres i els de l'exili els farem tornar la gent, al carrer, la mobilització permanent. Picada d'ullet d'Esquerra, PSC i Comuns ahir i clatellot a la CUP, Déu-n'hi-do ahir el discurs de Sergi Sabrià. Li presento els dos col·laboradors, després li demanaré pels errors que també han comès vosaltres, vostès, si és que n'han comès o no, a veure quina opinió en té. Avui m'acompanyen en Xavier Martí, periodista de Televisió Costa Brava. Molt bon dia, Xavier. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Molt bé, ben tornat, gràcies per matinar. Avui hem matinat tots molt en aquesta taula. I també és amb nosaltres en Roger Tugas, periodista de Nació Digital, de política. Molt bon dia. Molt bon dia. Tot bé? Sí, i tant. Sí? I tant, i tant. Fantàstic. Teniu 5 minuts, va, que després hem d'anar a publicitat, després tornarem. Ignasi, jo voldria, abans de tornar a entrar en temes judicials i del procés, que després hi entrarem, voldria tornar al tema de l'Institut Escola per preguntar-li si és optimista respecte a aquesta construcció, perquè els precedents no són gaire galdosos. L'escola de Vall-llobrega, després d'anys de reivindicacions, segueix sense fer-se i les promeses no s'han complert. L'Institut de Sant Feliu de Guíxols se'n va parlar i no se n'ha parlat més, i les noves escoles que s'han construït, com la de Castell d'Aro, ha sigut amb el cofinançament de l'Ajuntament. Sí, és que si no fos optimista, ja moltes de les coses que hem anat treballant així ja no hauríem ni començat. Soc optimista perquè he fet moltes reunions amb el senyor Josep Polanco, que ara ja ha estat substituït per un altre membre del Departament d'Ensenyament, però sóc optimista perquè realment l'escola de Verges, l'Institut Escola de Verges, és un institut d'escola que actualment funciona molt i que té uns professionals molt bons, que està dintre de l'Escola Nova 21, que té, la veritat és que té molt bona anomenada actualment, i per altra banda, doncs, nosaltres, des de l'Ajuntament, des del primer dia que vaig entrar jo, ens vam obrir a les portes, ens vam seure i vam dir total col·laboració de l'Ajuntament de Verges amb l'Escola de Verges, i actualment totes les mancances i tot el que fa falta a l'escola ho portem des del tema econòmic, des de l'Ajuntament. Vam manifestar en diferents reunions que això era insostenible, que no podíem seguir així, que nosaltres, per una banda, com a Ajuntament no podíem continuar cedint espais que eren municipals, teníem molts els antics pisos dels professors, doncs els hem anat adaptant a espais per a l'escola, tenim una sala de lectura que està a total disposició de l'escola, s'han adaptat aquests pisos a noves aules, aules de música, aules per fer altres classes, i arriba un moment que nosaltres ja no tenim més espai, ja no podem cedir més espais perquè aquests espais que hem cedit ja nosaltres els volíem aportar a un altre destí, però els vam donar. Llavors, a partir d'aquí, vam plantejar això com a Ajuntament, no podem ni cedir més espais ni aportar més diners, o sigui, estem destinant gairebé 90.000 euros del pressupost anual de l'Ajuntament de Verges a l'escola, només a l'escola, d'una escola d'11 pobles, dels quals només el 30% de l'alumnat és de Verges. Per tant, tenim un problema.
I a part d'aquest problema és l'organització. Els professors estan fent classes als passadissos. Els professors no tenen l'aula de professors, estan combinant classes amb un microones allà al costat perquè no tenen espai. Quan han d'anar a l'institut han de fer, com he dit abans, gairebé 1 quilòmetre de distància, amb el que això comporta de perillositat en travessar la carretera amb els alumnes. Llavors, soc optimista perquè jo penso que va quedar molt clar amb la reunió que vam fer amb ensenyament, les AFES, l'equip de direcció i l'Ajuntament de Verges, doncs de les mancances i la urgència que és aquesta construcció d'aquest institut. Ells sempre parlen de llistes i ens diuen no, és que vosaltres esteu a la llista. Dic, ja, però no sé a quin número de la llista estem, però intento preveure que no estem dels 10 primers. Per tant, com pots veure, la construcció del nostre institut-escola, pel que comporta d'alumnat, de bon projecte, doncs hauríem de tirar endavant i evidentment no serà fàcil, per això celebrem des de l'Ajuntament aquesta mobilització de pares i alumnes que ha estat espectacular, perquè s'han tallat carreteres, s'han fet pancartes, s'han fet samarretes... Jo ara tallaré l'alcalde de Verges perquè hem de fer una petita pausa. Avui estem conversant amb Ignasi Sabater, alcalde de Verges per la CUP, Roger Tugas, si anava a dir Torrent una altra vegada, Roger Tugas, que després comences tu, que no t'hem deixat intervenir, perdona. M'acompanyen en Roger Tugas, en Xavier Martí, 3 minuts i tornem. Tinc esclerosi múltiple. Ara convisc amb la incertesa. Potser em fallaran les cames, la vista, la parla, la força. O potser no. Però tinc una certesa. No estic sola. El 8 de juliol, mulla't per l'esclerosi múltiple. Siguis on siguis, des de qualsevol dispositiu i amb la millor qualitat, descobreix els millors continguts de proximitat que et faran xalar. Xala! Incorrecte, t'has fet un embolic i no pots tornar a començar la paraula. Incorrecte, has dit R i era R-E. Incorrecte, t'has menjat un accent. Incorrecte, és un infinitiu, acaba amb R. Temps. Aquestes ja no entren.
L'entrevista amb Mònica Hernández. Vinga, som-hi. Segona part de l'entrevista d'aquest divendres 6 de juliol. Us recordo que ens acompanya l'Ignasi Sabatés, l'alcalde de Verges per la CUP. També participen avui en el programa en Xavier Martí, periodista de Televisió Costa Brava, en Roger Tugas, periodista de política de Nació Digital, qui té ja el torn de paraula, perquè no l'hem deixat intervenir a la primera part i després rebo queixes. No, però era molt interessant tot el que es deia, per tant, jo poc puc aportar. Eren qüestions que més el Xavier domina més que tu i jo, Sí, perquè i tant, som i tant. més del municipi o de la comarca, per tant, ara ves ja el gra polític, no? Perquè tu, a més, hi eres al Parlament. Sí. No, ja va ser divertit, a més ahir, diguem-ne, curiós, comentàvem ara a la pausa. Però en tot cas, més d'estratègia de fons. Parlava abans de la necessitat de recuperar la mobilització, de fet, en un tuit fixat des de fa 3 dies, l'alcalde aposta per practicar tots plegats la desobediència civil pacífica i no violenta. Què entenem per desobediència civil pacífica i no violenta? Bueno, una mica obeir la voluntat popular, no? I davant d'això, obeir la voluntat popular, doncs, de vegades la llei, quan estàs obeint la voluntat popular d'un poble, la voluntat popular d'una societat que expressa la seva voluntat, doncs no hi ha llei que valgui amb matisos, vull dir, la desobediència civil ens ha portat moltes vegades exemples com els insubmisos en el seu moment amb el servei militar, amb les PAG aturant desnonaments, etc., doncs ens ha portat que, evidentment, els insubmisos no esperaven que s'acabés immediatament el servei militar i la pau que baixés del cel, no ho esperaven. Però van lluitar i la millor manera de lluitar era no fer la mili. Per tant, d'alguna manera estem aquí amb un xoc entre estats. L'estat espanyol ens ha demostrat, i el rei en el seu moment ens ha demostrat que quan es parla de la unitat d'Espanya no hi ha diàleg, no hi ha cap més possibilitat que la repressió, i ens ho ha demostrat fa 6 mesos. I davant d'això, jo penso que si tenim aquesta voluntat popular de voler expressar-nos lliurement i decidir el nostre futur, què millor que desobeir pacíficament. Jo sempre dic que el moviment aquest que fa anys que s'està portant a terme aquí a la societat catalana és l'exemple de revolució pacífica del segle XXI. I penso que l'objectiu actualment amb la desobediència civil és anar cap al procés constituent. I aquí sí que veig que podem eixamplar la base que abans comentava. Perquè amb el procés constituent, que tothom pugui decidir quin és el país que volem, quin és des dels pobles, des de les ciutats, des dels barris, poder decidir vull viure en un país així, vull viure en un país així, aquí sí que podem eixamplar la base. I quan jo dic sobirania popular, desobediència civil, ruptura democràtica, estic dient això, no? Queda palès que amb l'estat espanyol no hi ha diàleg possible per poder arribar a un acord ni per parlar del dret d'autodeterminació ni per, evidentment, fer un referèndum pactat. Que vostè era escèptic amb això d'eixamplar majories, almenys tal com s'està fent ara, però el que argumenten els partidaris d'això és que en un estat democràtic, amb un 50 i poc % sí que n'hi hauria suficient, però si el que s'ha de fer és imposar o aconseguir fer efectiva la independència amb prop de la meitat de la població en contra, sobretot tal com està ara, que s'està tensant una mica la societat, pot ser complicat. Pot ser complicat, però en tot cas el que hem viscut, diguéssim, aquests anys aquí a la societat catalana és que cada vegada, evidentment, han anat sumant més, el bàndol independentista, cada vegada som més, i penso que això, davant del que ha passat l'1 d'octubre i posterior amb el 155, ha fet que molta gent se n'adoni d'on estem vivint, que no es tracta d'un tema quan parlo jo de la unitat d'Espanya és que amb la unitat, contra Catalunya tothom s'hi atreveix. I en la defensa de la unitat d'Espanya no hi ha cap possibilitat de diàleg, cap possibilitat, és una línia vermella, és allò contigo però sin ti, no? I d'alguna manera estem en aquest moment
que estem en aquest stand-by dels polítics que ens estan governant, que no hi ha un objectiu clar, i penso que hem d'aprofitar una mica que s'ha generat altra vegada una nova presidència a l'ANC, que hi ha les figures dels CDRs, s'ha d'aprofitar tots aquests espais socials per intentar no desmobilitzar la gent, perquè realment qui ha portat tot on estem ara, qui ha portat la situació on estem és la gent, els carrers, les mobilitzacions contínues els 11 de setembre. Llavors, quan parlo de desobediència civil, parlo d'això, no? I sobretot també des dels ajuntaments, dels municipis. Intentar, en molts casos ens han enviat requeriments a l'Ajuntament de Verges des del Tribunal Constitucional, que de seguida ens hem assegut amb els nous regidors, no només amb l'equip de govern, sinó amb tots nous regidors, i hem decidit desobeir, hem decidit no contestar, hem decidit aprovar, per exemple, mocions on dèiem serem insubmisos en qualsevol llei que ens impugni el Tribunal Constitucional, perquè al final ens estaven tirant a terra lleis tan importants com la llei de la pobresa energètica, la del fracking, la de la igualtat entre homes i dones, que ahir es va tornar a parlar en el Parlament, d'intentar retornar a aquestes lleis que el Tribunal Constitucional... fer gestos d'aquests, perquè al final si estàs al capdavant d'un poble, d'una ciutat, i arriba l'hora de desobeir, o arriba l'hora de ser valent o valenta, i no ho som, quin exemple estem donant a la resta, que després els demanaràs, vinga va, ara toca desobeir i tot el temps has de portar els diners en aquesta hisenda catalana. Doncs hem de començar a donar gestos des dels càrrecs electes, però també ara mateix des del Parlament de Catalunya. I una qüestió concreta que és candent aquesta setmana. Vostè fa 2 dies va anar a veure la presó en la qual havien acostat Dolors Bassa i Carme Forcadell. Com hauria d'actuar la Generalitat amb els presos que actualment estan ja a Catalunya? Si digués la meva opinió, seria obrir les portes i facilitar l'exili als presos i preses polítiques. Evidentment sabem que això no passarà, no? Però jo que tinc una apreci molt especial a Dolors Bassa i soc molt i molt amic de la família, he parlat moltes vegades amb la família i els que els fa patir més és que la gent abandoni la mobilització i abandoni el carrer, perquè són conscients de que només els pot treure de la presó si continua aquesta pressió popular, des de mobilització popular permanent, des dels carrers. I els fa patir, per exemple, i els feia patir, evidentment, que estan feliços de l'apropament aquí, no? Però els feia patir que es veiés això com una victòria, de dir, mira, un gest més i que la gent abaixés el llistó, no? De dir, cada vegada menys, i els nostres familiars continuen a dintre de la presó. Clar, entenc que l'apropament és una bona notícia, entenc que el govern català, ara vinguent cap aquí, escoltava que avui Roger Torrent visitarà a Lledoners i en Quim Torra visitarà el Puig de les Basses a Figueres. Estem en un moment que tant a l'exili com a la presó hi ha gent honesta, bona gent, bones persones, que al final l'única cosa que han fet, l'única cosa greu que han fet és posar una urna perquè la gent s'expressi lliurement. Això pel que fa als consellers, president. Però és que llavors tenim 2 persones que eren 2 líders de la societat civil que van poder veure l'altre dia el documental, però que no ens feia falta veure el documental per veure que són totalment innocents i que van fer el gest de pujar a sobre d'un cotxe de la Guàrdia Civil per demanar, sisplau, tranquil·litat, que tothom abandonés pacíficament l'espai on s'hi havia aquella mobilització. I clar, jo em poso amb la pell d'en Jordi Cuixart, per exemple, i penso, ostres, estic a la presó, en presó preventiva, que no s'ha fet judici, que potser es fa judici i surto lliure, però qui em torna tot aquest patiment que he viscut a sota és real. I això ho podríem traduir a imatges que jo sempre me'n recordo, a imatges del 29-30 d'octubre, l'arribada a l'aeroport d'en Quim Forn i la Dolors Bassa. Arribada a l'aeroport, s'obren les portes de l'aeroport, increpant, o sigui, la gent els increpava sense cap seguretat de res
I després pensaves per dir, però què han fet? Quin delicte han fet? Posar una urna perquè la gent s'expressi lliurement. I penso que aquesta repressió que es va viure aquell 1 d'octubre, aquella violència policial, va fer obrir els ulls a molta gent que potser aquell dia no hagués anat a votar i es va aixecar del sofà i va anar a votar. I al final estem en aquest moment, no? En aquest moment que penso que hi ha certa gent, certs diputats que intenten d'alguna manera allò que deia abans de tirar la pilota endavant i ja veurem què passa, i penso que no, que hi ha d'haver una estratègia, hem de traçar una estratègia, hi ha d'haver un objectiu, i a partir d'aquest objectiu tornar a aglutinar la gent, aprofitar també que l'ANC s'ha renovat i intentar, doncs, altra vegada, recuperar una mica els carrers, evidentment, recuperar els carrers per buidar les presons, que es diu, però recuperar els carrers per aconseguir aquest objectiu comú que era la República Catalana. Respecte a les estratègies, parlàvem abans, un dels assalts que hi haurà, diguéssim, és les eleccions municipals, i aquí s'ha posat damunt la taula les llistes conjuntes. Les coses es veuen diferents àrea metropolitana, comarques o segons si és poble o ciutat. En la seva opinió, ajuda aquestes llistes unitàries i hauria de ser llista unitària a tot arreu o depenent de la composició sociodemogràfica de cada indret? Jo crec que depèn també de cada indret, no? No és el mateix un poble que una ciutat com Barcelona, evidentment, i lligat a això, a mi el que em fa por, reitero el que he dit abans, és l'estratègia entre partits, no? De llistes unitàries, però ja quan s'ha començat a parlar de les municipals, que s'ha parlat de parlar molt aviat, ja d'aquí un any vista, ja s'ha vist, no?, que Esquerra Republicana, per exemple, es desmarca una mica d'aquí, de fer llista unitària a Barcelona, que això és una estratègia de PDeCAT perquè el PDeCAT veu que pot baixar molt. Bueno, jo, per exemple, personalment a Verges, quan ens vam presentar, hi havia un punt en comú amb els 3 partits que ens presentàvem, el PDeCAT i Esquerra Republicana, que era treballar per la independència des del municipalisme. Com he dit abans, un dels altres punts que ens presentàvem era la unitat, no? Portàvem anys amb moltes divergències i a nosaltres hi havia un punt que dèiem, si guanyem, volem ser tots 9, si perdem, volem ser tots 9. Vam guanyar per majoria absoluta i vam estendre la mà a Esquerra Republicana i al PDeCAT per formar govern tots 9 regidors de l'Ajuntament. No va ser possible, pel que sigui, però vull dir, amb això què vull dir? Doncs que en municipis com el nostre, evidentment sempre traçant les polítiques que tu vols fer i els compromisos que tu has pres amb els vilatans, a mi fer una llista unitària abans o post eleccions municipals, en el meu poble parlo, doncs ho veig més a que la gent s'expressi lliurement i llavors en un poble doncs anem tots units. Evidentment, si ha guanyat per majoria absoluta el partit que jo encapçalava, doncs evidentment que les polítiques són unes que han d'anar dirigides cap on nosaltres apostàvem, no? Però clar, no podem comparar una ciutat com Barcelona, una ciutat com Girona, amb municipis com el nostre. Per tant, aquestes llistes unitàries em sona altra vegada el debat que hi havia abans amb el Junts pel Sí, no? Si sumarem més anant separats per Esquerra, Convergència, o sumarem més si anem junts. Llavors, jo penso que aquí es veurà l'estratègia que seguiran els partits, però em fa por que s'aposti més per un tacticisme de partits que pas per l'objectiu comú que és la República Catalana. Tot i això, en un altre tuit, en aquest cas que vostè va repiugar de Joguer de Joder, defensava que en un moment com l'actual, en què es planteja la suspensió com a diputats dels represaliats per l'Estat, s'hauria de dissoldre el Parlament, convocar eleccions i fer una llista unitària al marge dels partits. Aquesta alternativa unitària li agrada més? Sí, per això ho vaig repiular, no? Però és una mica, abans ho volia comentar, quan va passar, ara és fàcil dir-ho, perquè has vist què ha passat i tot, però quan va passar el 3 d'octubre, si tu en aquell moment surt el president, en Puigdemont, i diu vist la repressió policial, ha vist la violència de l'Estat, convoco eleccions, ara és fàcil dir-ho, convoco eleccions, el 4 d'octubre mateix.
penso que en aquell moment fas una llista, com comentaves que vaig repiular jo d'en Julià de Jòdar, una llista comuna, tots units, defensant una mica el nostre objectiu, hagués tingut l'èxit. Jo penso que haguéssim estat hagués tingut èxit. Llavors, aquí, jo puc repiular això, però evidentment soc molt conscient que és impossible actualment, vist com s'han expressat diferents veus d'Esquerra Republicana i vist aquestes divergències que hi ha entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que jo penso que el gran error d'en Roger Torrent, i mira que és molt amic meu, però el gran error d'en Roger Torrent és no investir en Puigdemont, perquè és com acceptar que t'han guanyat, no? I ens rendim. Jo no t'investeixo perquè ets un president que estàs a l'exili i no et puc investir. Jo penso que aquest és el greu error i que ha creat una mica de desmotivació i desmobilització en la gent. Llavors, soc molt escèptic amb el que deia jo, tot i que ho repiules, perquè veig que és com una utopia ara mateix que Esquerra Republicana volgués anar conjuntament amb una altra llista altra vegada, un Junts pel Sí, o incorporar-hi fins i tot gens de David Fernández, Fachín, qui sigui, no? No sé, veurem com es desencadena tot. Jo, en tot cas, el que penso és que s'ha de traçar una línia estratègica i a partir d'aquí treballar conjuntament, però estem en una fase diferent a la d'abans. Abans era el poble que portava el govern, la gent que estava al Parlament de Catalunya a fer uns passos, i ara estem en un moment que la gent està esperant a veure quin és l'objectiu. Què fareu? Quins passos fareu actualment? Cap on hem d'anar? Hi ha molta gent que està perduda actualment. Ha parlat vostè dels errors dels altres, sobretot d'aquest de Roger Torrent, però m'agradaria que fes vostè també autocrítica dels de la CUP, perquè també n'hi ha hagut. Sí, i tant, evidentment tothom s'equivoca i jo penso que com tothom hi ha hagut un moment, tot i que és veritat que la CUP, amb els seus errors i encerts, però previ a l'1 d'octubre i post-1 d'octubre mai va enganyar la gent de dir compte que aquí no hi ha cap estructura d'estat creada, compte que no venem fum, compte que... I jo penso que l'altre dia jo parlava amb en Lluís Llach, i en Lluís Llach va arribar la Setmana Santa passada aquí, va arribar a l'Empordà i estava com molt i molt tocat, no podia sortir ni al carrer perquè tenia la sensació com d'haver fallat a la gent, perquè ell va anar poble per poble, ciutat per ciutat, a parlar que s'estava treballant, que tranquils que s'està fent la feina. Però l'altre dia parlant amb ell va dir una cosa que té tota la raó. Va dir, jo sí que és veritat que anava dient això, però també vaig dir que si ens trobem davant un estat autoritari que torna a temps passats i que utilitza la violència, només ens quedarà una cosa, que sou vosaltres, que sou la gent. I és aquí on te dic jo que hem d'aprofitar aquella mobilització que hi havia el 3 d'octubre. Però tornant al que em comentaves, evidentment hi ha hagut moments que segurament s'han comès errors també, però perquè fruit de la improvisació, o sigui, quan se'ns critica, per exemple, quan no es va investir en Jordi Turull, evidentment que potser molta gent de la CUP es va enfadar, perquè no es va investir en Jordi Turull i el gest, el simbolisme que això generava d'un president de la Generalitat que l'endemà s'anava a la presó. Però és clar, que ens trobàvem en un mateix moment que el 27 d'octubre, per exemple, quan s'estaven decidint si s'anaven a eleccions o es tirava endavant o no van comptar amb la CUP, o sigui, no hi havia comunicació amb la CUP. Quan ara es volia investir en Jordi Turull, no es pot posar una pistola allà d'investir en Jordi Turull el dia abans. O sigui, sentem-nos, parlem-ne, dialoguem. Una cosa molt bona que ha fet la CUP és, amb tot el tema dels pressupostos, acceptar que el 27 de setembre del 2015 no es va guanyar el que s'anomenaven les eleccions plebiscitàries i es va pressionar per fer l'1 d'octubre, el referèndum o referèndum, i això es va fer amb el tema dels pressupostos amb en Puigdemont. Puigdemont surt allà davant i diu referèndum o referèndum i és gràcies una mica a la pressió de la CUP. Errors n'hi ha hagut molts, tant a nivell de Parlament com a nivell, suposo, jo personalment m'he equivocat moltes vegades i els meus regidors,
però si tu tens la tranquil·litat de poder anar a dormir tranquil cada dia, que és el que faig jo, tranquil d'assumir que moltes vegades et pots equivocar, però que tothom és honest i tothom pot equivocar-se. I una vegada en parlàvem amb en Xavier, de que un greu error dels polítics actuals del Parlament abans d'investir Quim Torra és no haver sortit allà davant de tothom, acceptar que s'han equivocat en moltes coses, explicar tota la veritat. O sigui, tu no pots enganyar la gent que ha estat a davant dels col·legis electorals rebent cops de porra, perquè a mi em fa gràcia que diuen és que hi haguessin pogut haver morts, i a l'1 d'octubre no hi haguessin pogut haver morts. O sigui, a l'1 d'octubre la violència va ser molt dura. Llavors, penso que s'hauria d'haver estat més sincer, haver-nos assegut, haver explicat a la ciutadania com estaven les coses, quins errors s'han fet, i a partir d'aquí deixar-nos de punyalades a l'esquena uns i els altres, deixar-nos una mica d'aquesta estratègia de partits, intentar d'una vegada anar units amb aquest objectiu comú, que és la República Catalana. Però ara també estem immersos una mica, pel que fa als partits, en aquesta trampa d'herois, traïdors, posant-se a medallar... I a mi em costa molt parlar d'herois i traïdors quan tens gent... O sigui, com pots dir tu traïdor a una persona que porta tants mesos a la presó? O com pots dir tu traïdor a una persona que ha hagut de deixar la família i se n'ha hagut d'anar a Brussel·les, Alemanya, Suïssa, a l'exili? O sigui, tothom es pot equivocar, però d'aquí a dir traïdor a una persona, jo una vegada me'n recordo. És que, clar, no han creat les estructures d'estat i va començar una persona a criticar la gent que si està a la presó, doncs mira, ja ho sabia qui... On estan les estructures de la moral també, no? De dir, tu, escolta, estem parlant de persones honestes, persones que han donat la cara i persones que estan allà a la presó per haver tirat endavant un projecte comú de la societat catalana. Per tant, no m'atreviria mai a dir traïdors, no m'atreviria mai a dir el que has comentat abans, no? Jo parlaria d'equivocacions, d'errors, evidentment, i jo penso que hi tornarà a haver un nou assalt, i serà. Jo penso que estem com fent una tombarella i ara estem en el pitjor moment de la tombarella, no? Perquè penso que l'opinió europea, tot i que jo d'Europa no n'esperava absolutament res, però l'opinió està una mica canviant, l'exili està fent molt bona feina, tot i que, continuo dient, no sóc gaire optimista, perquè una Europa que deixa morir gent al Mediterrani, doncs tampoc em pot ser molt optimista. Però penso que estem en aquest moment d'intentar tirar una estratègia, un objectiu, i que s'enganxi altra vegada al poble, la gent del carrer. Ha dit que començar a parlar ja de les municipals sembla com molt prematur, però malgrat tot la ponència de la CUP aprovada a l'última assemblea afirma que seran molt rellevants i fins i tot les compara amb les de l'any 1931. Creu que si aquestes friccions entre partits aconsegueixen llimar-se els propers mesos, realment una victòria esclatant de l'independentisme als municipals pot ser aquest desllorigador que obri la porta a una nova finestra d'oportunitat? Penso que políticament pot ser una oportunitat, és cert, perquè jo, com he dit abans també, penso que ara necessitarem en aquestes properes municipals alcaldes i alcaldesses i càrrecs electes valents. Valents, com hem demostrat també els més de 700 alcaldes que a l'hora de posar urnes i posar locals per poder votar ho vam ser-ho. En aquest aspecte també hi ha hagut errors, no? Per exemple, molts estem a dintre de l'Associació de Municipis per la Independència. Tots tenim un carnet, que era el carnet de càrrecs electes de l'AIACAT, que era l'Assemblea de Càrrecs Electes, perquè aquesta Assemblea de Càrrecs Electes havia de servir per si mai ens agafaven les institucions catalanes, doncs crear-se. Va arribar al 155 i aquí no hi va haver cap moviment de res, i tots tenim aquest carnet. Llavors, és molt important, quan hi hagi les municipals, i tant de bo hi hagi aquesta victòria importantíssima de l'independentisme, doncs que sigui conscient de que aquesta assemblea de càrrecs electes ha d'existir, perquè
Ara sabem de què són capaços l'estat espanyol, ho sabem, i no podrà, o sigui, sabem que l'independentisme sempre tindrà un preu, sempre. Llavors, tothom ha d'estar disposat a ser valent o valenta i a les properes municipals saber a què s'exposa. I els municipis, evidentment, tindran una importància molt, molt gran, molt, perquè des dels municipis és on es podrà començar a crear la república, però, com deia abans, des dels municipis seran molt importants, sobretot, començar a treballar en el procés constituent. Alcalde, va arribar al 155, no es va crear o no va acabar d'arrencar aquesta assemblea de càrrecs electes, però hi va haver unes eleccions que tots van comprar, tots s'hi van presentar i tots van legitimar, també amb el 155. Sí, certament. Molt bé. Ignasi Sabater, alcalde de Verges per la CUP, un plaer que hagi vingut. No sé, ja conto que és horari escolar, diguéssim, horari d'institut, per tant ja ens retrobarem quan acabi el curs o vacances de Nadal o aquestes coses. Que vagi molt bé, bon estiu, gràcies. Gran plaer. Gràcies també Xavier Martí, Roger Tugues. Moltes gràcies. I a vosaltres recordar-vos que hi tornem dilluns a les 9 als mitjans locals d'arreu del país i també a la xarxa.cat. Que vagi bé.